Bé, jo soc Patricia Hidalgo, soc de l'Institut Vescomtat de Cabrera i ara us explicaré la meva opinió personal sobre el llibre de El cafè de la granota. Bé, com a opinió personal, vull dir que jo soc castellanoparlant i no em solen agradar molt els llibres en català. De fet, no és la lectura que soc fer. I després, però sorprenentment, aquest llibre m'ha agradat molt, ja que té un factor que és el que més m'agrada i que més busco en un llibre, és l'humor. I en aquest es pot veure en cada conte un factor d'humor molt irònic i molt singular en cada un. Per exemple, el factor de l'humor en la mort, per exemple. Es pot veure en el preludi del traspàs. En aquí la dona té por de morir-se, però no és de la mort en si, és més bé té por de morir-se ja que el seu marit l'està esperant a l'altre costat per donar-li la bronca, ja que ell li va demanar que no tallés un arbre, però la dona, 15 minuts després del seu marit morir, el va tallar. Llavors és per això que té por de morir-se i trobar-se el seu marit a l'altre costat. És una manera molt irònica i molt divertida de veure un moment tan dramàtic i tan dolorós que és la mort. També m'ha agradat moments com el tema de l'espoiler. És un tema que a moltes persones els molesta. Per exemple, en l'assassinat de Roger és un dels contes que més m'ha agradat, ja que el protagonista està llegint un llibre i llavors el seu veí al final es pot veure el moment tan humorístic que és que el seu veí arribi i li digui al final de qui és l'assassí d'aquest llibre. I el moment humorístic que es pot veure és que reacciona el protagonista donant-li un tret amb l'escopeta. És una manera molt divertida i irònica de veure el tema de l'espoiler, que és un tema molt actual, tal i com es parla, i agrada molt el tema de com ho ha reflectit i com ha reaccionat el protagonista al sentir un spoiler. Després m'ha agradat molt també el tema de Paraules des d'un oliver. És un conte que m'ha agradat molt, ja que el senyor havia de ser alertat per la dona del protagonista dient-li que el seu marit recolliria les olives per ell, perquè no fes esforços i li portaria les olives a casa seva. Doncs el vell no ho sent això i quan veu el protagonista recollint les olives es pensa que li vol robar i l'únic que vol és ajudar-lo. I és una manera molt irònica, el moment d'humor, que el vell li dona cops amb el bastó a una persona que només li vol ajudar. És un tema molt irònic. I en general m'ha agradat molt, tots els contes m'han agradat, han sigut molt divertits, m'ha tingut sempre al principi amb la intriga de saber quin moment humorístic arribaria, quina cosa passaria per donar aquest toc d'humor, però en general el meu preferit de tots ha sigut Futbol de Ribera. És un dels que més m'ha agradat perquè és un tema molt actual, el tema de que el futbol, quan el veiem per televisió, es pot veure molt que els bandos contraris sempre tenen aquestes baralles amb l'àrbitre, per exemple, sempre estan insultant, un insulta perquè no defensa el seu equip i l'altre també, i és una manera molt humorística que m'ha agradat molt. Però el moment que més m'ha agradat d'aquest conte sobretot ha sigut en el moment tan humorístic com que el camp de futbol es desborda per al riu i llavors l'equip visitant s'amaga perquè té por de l'aigua i el local aprofita aquest moment per anar marcant gols
un darrere de l'altre per guanyar, i això ho compten com un partit guanyat per ells i no per als visitants. És una forma molt còmica i molt divertida de veure-ho. I també m'ha agradat, també m'ha sorprès veure que en aquest conte no surt molt reflectit el tema de la dona. El personatge de la dona no surt molt reflectit. Potser és perquè en aquella època, en aquell moment del segle, les dones no estaven molt ficades en el tema de l'esport. I en general puc dir que aquest llibre m'ha agradat molt, ha estat molt interessant llegir-ho, ja que m'ha tingut molt intrigada en cada conte per saber què passaria. I el conte que jo tria com preferit, El futbol de la Ribera, m'ha agradat molt per al tema de l'humor i la ironia en un tema tan actual que és l'esport i en concret el futbol.